Per què és tan difícil dir el que sentim sense fer-hi l'altre? I per què ens sentim malament si no ho fem? Ser capaç d'expressar el que sents, necessites o penses, tenint en compte el que l'altra persona sent, pensa o necessita, és l'habilitat que s'anomena assertivitat. És una eina que ens és molt útil en el nostre dia a dia perquè tenim molts petits conflictes quotidians que, aplicant-la, ens facilitaria el dia a dia. Avui a l'autobús una senyora m'ha demanat el seient de molt males maneres. M'he sentit molt agobiada i molt irritada i li he hagut de cedir, però sense fer-ho de bona gana. En aquest cas no he estat assertiva i la sensació que a mi m'ha quedat ha estat de culpa, de ràbia i sobretot un ronron al cap de per què no he estat capaç de dir-li a la senyora que m'ho podia haver demanat, però de millors maneres. Altres situacions que ens poden fer sentir malament és deixar que algú se'ns coli a la cua d'un concert o a la cua del súper, que el nostre jefe ens parli malament i no saber respondre, o fins i tot que el meu germà em parli malament i no saber aturar-lo. Per tal de convertir aquestes situacions en situacions exitoses i ser assertiu, què haig de fer? El primer pas que haig de fer és centrar-me en mi mateix, pensar i parlar des del que jo penso i el que jo necessito, no focalitzar la meva expressió en l'altre. El segon pas és parlar de sentiments, el que nosaltres sentim i experimentem davant d'aquella situació. El tercer pas és expressar aquells sentiments en relació a una situació concreta i específica, no generalitzant ni parlant de coses vagues i ambigües. I el quart i últim pas seria fer una proposta de canvi, alguna cosa concreta que l'altre ha de fer perquè jo deixi de sentir-me així i pugui sentir-me millor. Ser assertiu en situacions complexes, com per exemple sol·licitar un canvi laboral o comunicar-li alguna cosa a la teva parella que per tu et genera neguit, et pot propiciar sensacions de benestar, d'autoconfiança, de respectar la teva autoestima i poder respectar l'autoestima de l'altre i, en general, aconseguir els teus objectius i ser exitós. Aplicar aquest esquema al principi pot semblar-te estrany i pot donar la sensació de que és molt quadriculat, però si t'acostumes a fer-ho, veuràs que el que et proporciona és una eina per ser capaç d'expressar-te en qualsevol situació que tu et pugui generar cert malestar. Recorda que tens dret a fer-ho. Si ho fas, serà un gran èxit i una gran satisfacció personal.